Many thanks for coming, everyone. It's a great pleasure to see you all here. My name is Andrew Williams. Em dic Andrew Williams i soc investigador At Pompeu Fabra al Departament de la Pompeu Fabra, igual que la Paula Casal, i us parlarem de per què ens ha de preocupar la desigualtat, de diversos motius, especialment la desigualtat econòmica, i ens dividirem el temps. La Paula començarà i jo després parlaré durant la segona meitat de la conferència, i preferim no fer introduccions molt llargues. I, sisplau, digueu-nos pel nostre nom de pila. Gràcies, Paula. Si podem posar el PowerPoint, sisplau. Molt bé. Doncs no sé si coneixeu aquestes dues fotografies. Són fotografies del Falling Stars Challenge. Algunes persones riques van començar a fer-se fotos amb els seus béns i hi ha persones pobres que els han imitat amb, no sé, les verdures o el que sigui. I m'ha semblat un contrast molt interessant i crec que ens ho prenem amb bon humor. Si tenim el mateix nivell de desigualtat dins una ciutat o dins una societat, és més difícil que la gent pugui prendre-s'ho així, amb broma, quan es parla de les desigualtats. Així que em centraré en motius pels quals no és igualitari preocupar-se per la desigualtat, i després Andrew ens parlarà dels motius en concrets pels quals ens hauríem de preocupar. Aquests són alguns dels principis bàsics dels que parlem a justícia distributiva per explicar la nostra reacció a exemples de desigualtat com aquests de les fotografies. Així és que comencem amb el primer. Hi ha molta gent que pensa que la seva primera reacció a això és pensar que estem malbaratant, no? I que si passem uns coixins d'una foto a l'altra, la quantitat de comoditat i felicitat i benestar que es generaran serà molt gran. I aquest seria l'enfocament utilitari de persones que pensarien que els recursos estan malament esmerçats i que es podrien aplicar millor. Aviam, qui pensa, que aixequi la mà qui pensa que aquest enfocament és plausible? És a dir, tots els enfocaments poden ser plausibles, o podeu votar a favor de tots. Que voteu en favor ara no vol dir que després no podeu votar a favor, també podeu ser pluralistes, podeu adoptar diversos principis. Quants de vosaltres penseu que té sentit pensar que és un mal ús dels recursos aquest i que distribuir dels rics cap als pobres augmentaria la capacitat de felicitat en el món o que reduiria el patiment en certa manera, i que aquest és un bon argument? Només una persona? Aviam, seguim. Parlem de l'utilitarianisme primer i després passarem als altres. Els utilitaris tenen un argument que no penso que sigui dolent per parlar de la igualtat, i és que hi ha alguns utilitaris com en Peter Singer que diuen que l'utilitarianisme té una tendència cap a la igualtat, i és que si tens molta set, per exemple, si et mors de set i algú et dona un got d'aigua, doncs tens molta utilitat, reps molt benestar a partir d'aquest got d'aigua, però amb el segon got d'aigua sí, potser encara la cosa va bé, però no obtens tant com amb el primer, i quanta més aigua reps, menys utilitat t'aporta cada got d'aigua, i potser al final ja no voldràs més aigua en absolut. Llavors diuen que per aquest motiu
És una cosa que passa amb freqüència, passa amb l'aigua, amb el menjar, amb els diners, passa amb moltíssims recursos. I podria crear una tendència cap a la igualtat en els utilitaristes. Després, hi ha moltes coses que no tenen en compte els utilitaristes. Si tenim un bitllet d'una entrada de cinema i li donem a dues persones diferents, no sé per què no es veu tota la foto, però la idea és que els utilitaris veuen que els individus són com persones que poden rebre els receptors d'una utilitat. Però potser també hi ha altres motius. La majoria de les persones pensen que s'ha de tenir en compte la història d'aquestes persones, els altres desavantatges que pateixen a la vida i de vegades s'han d'esmerçar més recursos, per exemple, comprar una cadira de rodes i llavors amb l'entrada de cinema aquesta persona en pot gaudir i potser l'altra persona té moltes altres possibilitats de gaudir sense aquesta entrada de cinema. Els utilitaristes això no ho tenen en compte, parlen d'igualtat, però per una altra banda tenen una característica, s'allunya d'aquestes preocupacions igualitàries. I després tenim la preocupació dels grans números, la major felicitat per al major número de persones. I la tendència és cap a complaure a la gran majoria, que quantes més persones possibles estiguin millor. Segons el pensament de l'utilitarianisme, pensarien sí, doncs hi ha molta gent que estaria contenta amb els jocs romans, el lleó estarà content i els cristians aniran al cel. Per tant, doncs no només se't permet organitzar aquests jocs, sinó que és una obligació. Doncs hi ha molts que diran que és una política terrible, no? Tenir un govern amb aquests principis utilitaris. Com a mínim hem de protegir els drets humans, hem de protegir la base. I mai hem de portar a la gent per sota d'un llindar per poder crear el major nivell de felicitat i per complaure les masses. I aquesta gent faria una distinció entre dolor i plaer. I pensem que si els col·loquem tots en un mateix sac, els posem tots en un mateix sac i només tenint en compte la utilitat estem deixant de banda els aspectes morals, la felicitat i perquè l'alleujament del patiment ens atrau moltíssim, no? Aquestes persones estan patint i hem de fer alguna cosa, però potser el fet que moltes persones que ja estiguin més contentes no tindria un sentit. És una cosa que no tenen en compte. I aquells als que els preocupa aquesta distinció i que els preocupa donar una protecció mínima a alguns individus perquè no acabem amb quelcom similar als jocs romans, defenen el segon principi, el principi de la suficiència, que diu que el que és important és que tothom en tingui prou, és a dir, que hem d'assegurar prou recursos per tothom. I aquesta és la prioritat moral més urgent que hem de tenir, de manera que quan veuen aquestes imatges dirien doncs el que ens sembla incòmode d'això és que aquesta persona pateix pobresa, una manca de recursos i estan per sota d'un llindar. No és la comparació el que els preocupa, la desigualtat. Podríem esborrar l'altra fotografia i en aquest corrent de pensament no li importaria. Pensaríem que aquesta persona és pobra i que l'hem de pujar per sobre del llindar. A quants de vosaltres us sembla que aquest és un argument plausible? Que el que passa amb aquestes fotos, el que és dolent aquí és que hi ha una persona que està en una situació de pobresa i que la pobresa és dolenta i que s'hauria de reduir. D'acord? Molts més que abans amb l'utilitarianisme. Aquest és el principi de la suficiència, que aquesta és una tira còmica, ara rius, perquè bé, la primera vegada que ho vaig veure havíem passat de la major felicitat per molta gent a passar aquí a una mica de pa i ceba i no portar les persones per sota d'un cert nivell. Doncs un problema que hi ha amb això i que sempre que parlem de la suficiència tothom diu però què significa això? Perquè un llindar sona molt vaga. I quan preguntem, per exemple, quan és suficient a Barcelona? Quan has de guanyar el mes per tenir-ne prou a Barcelona? I llavors molta gent dirà coses diferents. Sembla ser que hi ha un continu d'ingressos o podem parlar de benestar en lloc d'ingressos o de recursos, però parlem del que parlem. Hi ha un continu i llavors establir un llindar en un punt concret sembla arbitrari. És a dir, que
o seguim parlant de llindars d'una manera vaga per evitar una decisió, o si no volem ser vagues, si volem ser precisos i dir que necessitem 956 euros al mes, llavors ja no estem sent vagues, però potser som arbitraris. Per què aquesta xifra i no 5 euros més o 5 euros menys? El segon problema aquí és que en funció d'on estableixes el llindar de la suficiència, llavors algunes de les coses que diuen els suficientaris són més o menys plausibles. Si passem d'una cosa molt modesta, és molt fàcil d'explicar que és urgent que pugem a tothom per sobre d'aquest llindar. Per exemple, necessitaran com a mínim una barqueta per anar a pescar o per desplaçar-se. Llavors és molt fàcil explicar la urgència i per què és molt important, és un principi moral molt important i per què hauríem de, com a mínim, concentrar-nos a pujar la gent per sobre d'aquest llindar. Però llavors, si fem servir aquest llindar, podem dir, doncs ja està, no? Les desigualtats per sobre d'aquest llindar ja no són importants. És difícil fer aquest plantejament perquè per sobre del llindar pot haver-hi moltes diferències, hi ha vaixells molt diferents, i llavors si fem servir un llindar modest és molt difícil explicar per què és tan important que la gent... És fàcil explicar per què és important que la gent escapi de la pobresa o sobrevisqui, però és més difícil explicar per què és important la desigualtat. Llavors hi ha qui diu, no, doncs canviem-ho. Diem que creiem en un llindar, però el llindar no és modest, és un llindar molt generós. Però llavors direm, quina és la urgència? Per què tothom hauria d'estar per sobre d'aquest llindar tan elevat? Quins arguments hi ha? Evidentment, si posem un llindar molt alt i parlem de persones que tenen vaixells així, com aquest a la dreta, llavors potser les desigualtats entre ells no són tan importants. I llavors podríem afirmar que les desigualtats potser no són tan importants quan tothom ja en té prou. Però llavors, quin és l'argument? Per dir que és molt important que pugem a tothom per sobre d'aquest llindar tan elevat. Llavors, bé, ells deixen l'argument molt vaga, perquè si els demanem un llindar molt precís, llavors poden afirmar alguna de les coses que diuen però no les altres. I l'altre problema amb això és que aquesta afirmació que diu que les diferències entre els rics no són importants, és a dir, si tens un vi, hi ha qui diu que si tens un vi a Beverly Hills li hauries de donar a qui li agradi més i no preocupar-te per qui és més ric. Si aquest és el cas, si no ens importaria què passa, per exemple, amb la distribució dels béns maritals en aquesta parella. Per què no donar-li tot al Brad Pitt i deixar l'Angelina Jolie amb res? Perquè ja li va bé, té molt de talent, té molta riquesa, per què preocupar-nos per a qui van els béns després del divorci? Però per molta gent això seria una decisió injusta, no? Simplement dir, mira, com que ja els dos estan molt bé, doncs és igual, tirem una moneda en l'aire i decidim així qui es queda amb els béns. Hi ha un altre principi que podem debatre a causa d'aquests problemes amb la suficiència. Aviam quants estan a favor. Aquí la idea és que això que diuen els suficientaris, que la comparació no és important, és a dir, que podríem esborrar la foto de la dreta i encara tindríem una reacció, doncs aquí per ells l'argument no és només la pobresa. L'argument aquí és que donar menjar a algú que passa gana té molta més importància moral que donar menjar a algú que potser té algun problema però no té gana precisament, o donar aigua a algú que si no es moriria de set té més importància moral que no pas donar aigua a algú que potser voldria, li ve de gust un got d'aigua en algun moment. Això no és tan important. Per això és el seu principi. Diuen que beneficiar aquells que estan molt malament té més importància moral que beneficiar aquells que estan millor, que estan en una situació millor i que, per tant, hauríem de donar recursos, coixins, el que sigui, a la persona que està dormint al carrer, perquè beneficiar aquests individus té més importància moral. I aquesta última manera de raonar, a qui li sembla plausible? A algú li sembla plausible aquest raonament? Bé, com a mínim igual que el principi de la suficiència. Parlem, doncs, de la prioritat. Aquest és un principi força nou i no tothom l'entén de seguida. De fet, Derek Parfit diu que el va inventar Thomas Nagel, però en Thomas Nagel no sabia que havia inventat un nou principi. De fet, ho va expressar en un article que va titular Igualtat, de manera que no es va adonar que parlava d'una idea diferent. Però després ho van explicitar.
I quan ho van explicitar, s'assemblava més a l'utilitarianisme que no pas al principi d'igualtat. Imagineu que esteu a Oxfam i heu de decidir si ajudeu aquest camp de refugiats o un altre. Què us preguntareu? Doncs ens preguntarem quan els podem beneficiar. Potser estan en una zona de guerra i és impossible beneficiar-los perquè els recursos no els arribaran, la gent comprarà més armes. Llavors hem de pensar en quan els volem beneficiar, quantes persones hi ha en aquest camp de refugiats, potser hi ha un altre camp de refugiats amb encara més persones que es poden beneficiar i quina és la seva situació, com de malament estan. I així és com es distingeixen dels utilitaris. L'utilitarianisme pensa de números i beneficis, però no ens importa la situació inicial de les persones, com de malament estan aquestes persones per començar. Un avantatge de la perspectiva de la prioritat és que pot explicar totes les intuïcions suficientàries sobre la manca d'importància de la desigualtat un cop ja les persones estan prou bé. De fet, podríem dir que tots aquests exemples sobre donar vi a estrelles de Hollywood és un corol·lari d'aquesta perspectiva, perquè aquesta perspectiva diu que donar més beneficis a molts individus que estiguin pitjor és molt important, però en canvi els beneficis trivials per uns pocs milionaris no són importants. Si tenim en compte això, si agafem aquesta perspectiva, doncs no us hauria d'importar si hi ha beneficis trivials que arriben a Angelina Jolie o a Brad Pitt, si ja estan prou bé. Però els suficientaris no poden invocar aquestes reaccions com un exemple contrari al raonament dels prioritaris, perquè és una cosa que la teoria ja prediu. Però la teoria, com moltes teories de la filosofia, no hi ha cap opinió perfecta, no hi ha cap visió perfecta i aquesta teoria té problemes. Una és una nova versió d'aquest exemple dels jocs romans. I això ho va descriure en Thomas Scanlon i parla de persones que estan mirant el Mundial de Futbol. Hi ha gent que està molt emocionada mirant el Mundial de Futbol i algú està en una sala i rep descàrregues molt doloroses a la mà i pensem, doncs hem de rescatar aquesta persona perquè aquesta persona està per sota d'un llindar o perquè aquesta persona està patint en funció dels principis que seguim. Tindríem diferents opinions, però diem, doncs l'hem de rescatar. Però molta gent que està mirant el Mundial de Futbol al món experimentaria la frustració que esperés el partit de futbol. Llavors Scanlon diu, si ets un prioritarianista i hi ha tanta gent que està mirant el partit de futbol i n'està gaudint, doncs hem de deixar aquest home que està patint a la sala de transmissions i deixar ja que pateixi. Però pels espectadors, per cadascun dels espectadors, seria horrible dir no, prefereixo que aquesta persona rebi descàrregues molt doloroses a la mà que no pas que a mi em parin el partit uns minuts. Si ho mirem a nivell 1 a 1, però si pensem que hi ha molts espectadors, llavors aquesta seria la conclusió. I alguns que segueixen el corrent del prioritarianisme dirien no, clar, no estem beneficiant a la majoria, però si ajustem els pesos hauríem d'anar a rescatar aquesta persona. Clar, però si s'augmenta el número d'espectadors, el problema tornem a tenir-lo i és un problema molt difícil pels prioritarianistes. És molt difícil de resoldre. I tenim l'últim principi, que és i la reacció a aquestes dues persones amb aquest principi està relacionat amb el fet que veiem les dues fotografies alhora. És a dir, que és important el fet que existeixi aquesta comparació, perquè si no... La vista de la prioritat ens diu que si estàs malament amb això ja n'hi ha prou. I els utilitarianistes tampoc ens importa la comparació, però els igualitaris o igualitarianistes són els que diuen que la seva perspectiva és comparativa i que no està bé que una persona ho estigui passant malament quan una altra persona està molt bé. Us sembla plausible això? Dir que és rellevant? La comparació, per exemple, que aquests dos casos es donin a la mateixa ciutat, que això és rellevant. Més o menys igual que pel principi de la prioritat. Doncs parlem una miqueta sobre la igualtat i donaré algun dels arguments i després cediré la paraula. En aquesta partició veiem que hi ha una desigualtat i potser aquesta desigualtat
Si sabéssim més sobre per què els talls de pastís estan tan mal distribuïts, si sabéssim el per què, potser no ens importaria. Potser una d'aquestes persones està a dieta, potser una altra ha fet el pastís, una altra ja ha menjat, no ho sabem. Però això és el que volen saber els igualitarianistes. Per què? Si tenim una distribució desigual, quin és l'argument, quina és la justificació? Si mirem aquesta imatge, les dones, igual que els homes, però més barates. Per què molta gent reacciona a aquest anunci? I no és que no es pagui prou a les dones, no ens importa la suficiència aquí. I no ens importa tampoc que les dones estiguin pitjor que els homes i per tant haurien de tenir prioritat, sinó que si estan en aquesta empresa i treballen igual que els homes, per què se'ls paga tant menys? Si tenim aquí la història de la cigarra que està acumulant per l'hivern, tenim una història. La cigarra que no està acumulant, doncs aquí tenim el motiu pel qual al final les formigues tenen menjar i la cigarra no. Però si no tenim aquesta explicació, sembla injust, igual que en el cas de les dones, sembla injust que les dones cobrin menys per fer el mateix. Llavors, aquesta pregunta del per què hi ha desigualtats ens porta a diverses reflexions de les que ens parlarà l'Andrew. L'igualitarianisme instrumental és el que ens diu que no ens hauríem de centrar en l'arbitrarietat de la igualtat o si hi ha bons motius o no per explicar una desigualtat. Simplement se centra en els efectes. És a dir, que intenta establir arguments que apliqui a persones que no són igualitaris en absolut o que són molt riques. És a dir, que apunten a quelcom que és dolent per a tots nosaltres o que ens dirigeix a una situació que genera pobresa i que ens hauria de preocupar, encara que no siguem pobres. He passat així molt ràpidament pels arguments que estan inclosos en aquesta sèrie de xerrades de Spirit Level, amb 14 dimensions de benestar social que es veuen afectades per la desigualtat, i Andrew ens parlarà del llibre de Thomas Scanlon sobre els arguments per la igualtat, i molts economistes han identificat mecanismes que indiquen que la desigualtat ens porta a altres problemes socials a tots nosaltres. I potser el que coneixem millor és l'augment de malalties, tant a la salut física com mental. Sabem que aquestes malalties empitjoren, la taxa d'aquestes malalties empitjora quan hi ha desigualtat. També hi ha un estudi o una relació entre la desigualtat i els embarassos en els adolescents i l'obesitat. Hi ha un estudi en el Regne Unit on vam veure que a mesura que anava canviant el nivell de desigualtat, anava augmentant el nivell de desigualtat, el nivell d'embarassos adolescents va augmentant i també el nivell d'obesitat arrel d'aquestes desigualtats. I també hi ha un augment llavors de la violència, més taxes d'empresonaments, més delictes, encara que siguin delictes contra la propietat, però també crims més violents i també més problemes de drogues. I llavors tenim la situació dels nens, especialment, que es veu molt alterada pels nivells de desigualtat, en casos d'abandonament o d'abús d'infants o maltractaments. I l'educació dels nens també és pitjor en països on hi ha desigualtat. I després està el tema de la confiança. Hi ha entrevistes on s'ha preguntat a la gent si bloquegen la bicicleta, si li posen un candau o si deixen la porta oberta o no. I a les societats que són més igualitàries, el nivell de confiança és diferent. En les societats menys igualitàries hi ha menys sensació de cooperació, fins i tot en un mateix barri. I hi ha més contaminació, més emissions i menys reciclatge i més residus. És a dir, que les persones que són molt riques tendeixen a consumir més i a malbaratar els recursos perquè són rics, no s'han de preocupar per estalviar-los i duen a terme activitats que generen més consum energètic. I després les persones pobres, que per exemple
no són propietaris de les seves llars i, per tant, no poden invertir en fer-hi un millor aïllament, per exemple, per estalviar més electricitat relacionada amb la calefacció. I això succeeix a nivell global i a nivell local. I existeix una correlació. I, finalment, aquest també és un tema que molts economistes han destacat i que apareix també a Wilkinson i Pickett. El que van observar fent entrevistes va ser que quan ets pobre, tenir més diners et fa més feliç. És a dir, que hi ha una correlació entre l'augment del teu nivell d'ingressos i adonar-te que hi ha millores a la teva vida, fins a arribar a un punt, més o menys a 60.000 anuals d'ingressos. I més enllà d'això, la teva vida no millora. Potser tindràs més diners, tindràs un altre cotxe, adquiriràs més objectes, però la teva vida no millora, no ets més feliç o la teva vida no canvia. Fonamentalment no es converteix en més segura o més interessant. I aquesta és la meva última diapositiva i li passaré la paraula a l'Andrew. Gràcies. Bé, doncs resumirem una mica el que hem dit fins ara. Si no em sentiu bé o el que sigui, podeu alçar la mà. Perquè sigui més explícit, jo entenc que hem estat parlant de quins motius haurien de guiar el disseny de les institucions bàsiques, és a dir, coses com els sistemes legals o els sistemes de drets de la propietat. Pensem que és rellevant que mirem com produeixen aquestes institucions i com distribueixen diversos tipus de béns. I, en altres paraules, no ens preocupa només part dels béns que produïm i maximitzar l'agregat. També ens preocupa la distribució dels béns entre els individus. Però llavors la Paula parlava de la diferència entre tres tipus de principis que poden guiar les nostres decisions de distribució. Dos d'ells estan relacionats amb la suficiència i la prioritat. I suggereixen que tenim motius per garantir que tothom en té prou d'alguns béns que cobreixen necessitats. I arribem a un punt on cada un de nosaltres té aixopluc, no tenim gana i creiem que és important per als que dissenyen les institucions produir aquesta mena de béns per tothom. I aquest podria ser el cas fins i tot si produeixen una suma total petita de benestar. També pensem que, com si un individu gaudeix més d'una mena de béns, els motius per donar-li més es redueixen. Aquesta és la idea darrere del principi de la prioritat. És a dir, que si hem d'escollir entre les persones que en tenen més i les persones que en tenen menys, tenim motius per donar més a aquells que en tenen menys. Donar més pes, més importància a donar més als que en tenen menys. Però després tenim aquest raonament que la Paula ha descrit com a les raons relacionades amb el principi de la igualtat. I això té a veure amb com de dolent és que algunes persones en tinguin més que d'altres. Aquesta preocupació per la diferència, la distància, no només que tothom en tingui prou, o beneficiar a les persones, donar prioritat a aquells que en tenen menys i donar-ne menys als que en tenen més, però ells suggereixen que el que és bo és reduir les diferències entre els dos extrems. I aquest és un dels motius pels quals és difícil explicar aquest principi d'igualtat, perquè podríem pensar que està motivat per l'enveja. I és una actitud que no queda gaire bé. La Paula suggeria que pot haver-hi motius pels quals preferim una distribució més igualitària en contra d'una menys igualitària. Per què? Assolir aquesta distribució és un derivat de donar prioritat a les persones
més desfavorides o cobrir les necessitats de tothom. Aquest podria ser el cas si hem de finançar, per exemple, els seus programes i per fer-ho hem de redistribuir la riquesa d'aquells que en tenen més cap a aquells que en tenen menys. I el nostre objectiu en si no és reduir la diferència entre les persones. Volem produir beneficis, senzillament, especialment beneficis que cobreixin necessitats. Però com a efecte secundari, reduïm aquesta diferència. Però això no explicaria realment per què ens preocupa la igualtat, simplement explicaria per què, de vegades, perseguint una cosa que sí que ens importa, generem una distribució més igualitària. No explica tampoc per què la igualtat és quelcom que hauria de ser el nostre objectiu. Però, a més, la Paula parlava d'aquestes publicacions científiques, aquest cos enorme de publicacions científiques que diuen que de vegades tenim motius per preocupar-nos perquè hi hagi més igualtat, perquè la desigualtat té efectes negatius. De vegades, per poder cobrir les necessitats de la gent, les necessitats de salut, de sistema sanitari, per exemple, o per promoure altres beneficis, simplement perquè la desigualtat evita la promoció d'aquests beneficis, tenim motius per reduir la desigualtat. Però aquestes només serien raons instrumentals, no explicarien per què ens hauria de preocupar la desigualtat per motius que no tenen una relació directa amb els seus efectes. Llavors el repte, la pregunta que vull respondre seria aquesta. Tenim motius addicionals per preocupar-nos per la desigualtat, per exemple la desigualtat econòmica específicament, que no es vegin explicats per la nostra preocupació per la suficiència o la prioritat i que no tinguin a veure simplement amb els efectes negatius, els efectes econòmics negatius de la desigualtat. I la perspectiva que ara descriuré, la postura que ara descriuré, és una que deriva molt de la idea de John Rawls, filòsof, i Thomas Scanlon, el llibre del qual la Paula acaba de mencionar, que va ser molt influït per aquest filòsof. I la seva idea indica que com a dissenyadors d'institucions tenim una varietat de motius no instrumentals per preocupar-nos per la igualtat. I això aplica a la distribució de diferents tipus de béns. Per exemple, així de manera molt abstracta, en diré preocupació política també, aplica la distribució d'oportunitats, polítiques oportunitats laborals i els ingressos i la riquesa en si mateix. Si tinc temps, parlaré breument de si preocupar-nos per la igualtat i la distribució dels béns ens deixa a la mercè dels antiigualitaris que diuen que preocupar-nos per la igualtat ens posa en perill la llibertat d'una forma censurable. Però per seguir amb el meu argument, el que vull fer és començar establint una diferència entre diferents tipus de béns. La suficiència i la prioritat, aquests dos principis, són més plausibles quan s'apliquen als béns que els dissenyadors de les institucions, persones com vosaltres o nosaltres quan votem, o les autoritats, els governs, han necessitat per promoure's. I aquells béns que estem obligats a proveir, per exemple, protecció contra un atac, un sostre, totes aquestes coses que tenim l'obligació de proporcionar quan estem dissenyant les institucions públiques bàsiques. Però penso que com a mínim en un rang, en un cert rang, hi ha béns que també podríem anomenar opcionals, en el sentit que no són essencials i tampoc estan prohibits, és a dir, potser això bé, per exemple, béns opcionals podrien ser els de l'oci, els del lleure,
i cada societat proporciona opcions de lleure diferents per als seus ciutadans i, en certa manera, pensem que això no indica que aquestes societats siguin diferents a nivell de justícia. També podem pensar això sobre altres béns, com ara els ingressos i la riquesa. Hi ha qui pensa que existeix l'obligació de fer que una societat sigui tan rica com sigui possible. Aquesta seria una obligació. Però crec que la majoria de nosaltres pensem que això és fals, perquè per poder fer una societat tan rica com sigui possible, podríem posar en perill altres coses que ens haurien d'importar. A les nostres vides individuals no intentem maximitzar els nostres ingressos i la nostra riquesa. Crec que molts de nosaltres pensem igual sobre l'actitud que hauria de tenir tota la societat envers els ingressos i la riquesa. Perquè, clar, si implica destruir la naturalesa de moltes maneres o implica també canviar la cultura, doncs no és injust no fer que una societat sigui tan rica com sigui possible. Esteu d'acord amb això o no? El tema crucial és que probablement, espero que penseu, que hi ha alguns béns que són opcionals. I per què? Això és important. Per resoldre la pregunta que volia respondre. Si pensem que els principis de suficiència i prioritat apliquen només a la distribució dels béns que són obligatoris, però també pensem que la distribució dels béns opcionals és important, llavors tindrem un problema, perquè no podrem explicar aquesta convicció apel·lant a la prioritat i la suficiència. Llavors jo intentaré suggerir que podem explicar aquesta convicció apel·lant al principi de la igualtat, especialment el que jo anomeno preocupació igual o igualitària. És a dir, que la idea és que quan distribuïm, és a dir, una societat decideix, aviam, podem decidir produir diferents tipus de béns, podríem haver decidit no produir-los sense cap mena d'injustícia, però decidim produir-los. Llavors la meva idea és la societat ha de mostrar una preocupació igual per cadascun dels seus membres. Ha de pensar que beneficiar cadascun d'aquests membres, és a dir, donar-los una part d'aquests béns, és igual de valuós. I tot sovint passa que les societats no tenen aquesta actitud. Pensem en el cas del sud profund. Evidentment és un model que es basa en els tipus de decisions distributives que es van fer en el sud dels Estats Units, la zona més racista. Doncs suposo que allà la majoria dels votants o de les autoritats no tenen una preocupació igual pels membres o no tenien una preocupació igual pels membres de la seva societat i quan prenien decisions sobre la distribució de, per exemple, el pressupost de lleure, mostraven menys preocupació per una minoria ètnica i com a resultat d'això, aquella minoria té un accés pitjor a les instal·lacions d'oci, com per exemple les piscines, que no pas altres membres de la societat. I això és censurable? Això seria una pregunta. I la segona pregunta seria com de censurable és això? El govern federal podria estar preocupat per aquesta diferència i pensar que té llavors motius per tancar directament totes les piscines, és a dir al grup, mira, a menys que us preocupeu de manera igualitària per cada membre del grup, quan distribuïu aquest bé opcional, si no ho feu així, ningú tindrà accés al bé. És a dir, que de fet, penso que de vegades això ha passat. Es van prendre decisions a nivell federal en què es preocupaven per la desigualtat en si mateixa i van preferir
negar l'accés a tothom en aquest bé en comptes d'oferir un accés molt desigual. I jo faig servir aquest exemple per motivar aquesta preocupació per la igualtat. No patiu que és l'exemple més extrem que faré servir, perquè implica malbaratament. Però com que abans hem demanat votar, aviam, algú pensa que seria erroni distribuir el pressupost de lleure d'una manera que no suposés una preocupació igualitària per tothom? Fantàstic. El públic menys igualitari del món. És a dir, la pregunta seria, hi ha dues preguntes que faré. Tenim un bé que no teníem per què produir. Imaginem-nos, no sé, un filàntrop li ha donat a l'Estat diners per gastar-se en piscines. I llavors decideixen gastar aquests diners. I els votants poden decidir donar prioritat a la seva pròpia raça quan distribueixen els diners, al seu grup ètnic, donar-hi prioritat. I com a resultat, hi ha moltes piscines als barris blancs i no n'hi ha cap als barris negres. I els negres han de viatjar molt, han de fer un camí llarg per poder accedir a les piscines. Llavors, la pregunta seria, si fóssiu votants en aquesta societat, com us sentiríeu obligats a votar? És a dir, si un polític ve i diu, faré això, distribuiré així les piscines, creieu que això és un motiu de pes per no votar aquest polític? Jo crec que ho seria, que seria un motiu de pes per no votar aquest polític, si diu que farà aquesta distribució. El segon que volia preguntar, no voteu tots alhora. Aviam, la segona cosa que volia dir és que fins i tot em veig temptat per aquesta perspectiva que diu que si una majoria decidís votar així, seria raonable per una autoritat superior evitar que distribuïssin els béns d'aquesta manera tan injusta, que no mostra una preocupació igualitària per tots les persones que estan afectades per la decisió. Llavors, la meva idea és que això no es pot explicar amb els principis de prioritat i suficiència, perquè és un bé opcional. Tot i això, a mi em sembla que un bon motiu per preocupar-se per la igualtat en la distribució és la preocupació per totes aquelles persones que influïm quan fem una llei o una política pública. Aquesta seria la idea. Evidentment, no tothom donaria suport a aquesta idea, però també voldria dir que crec que això intuïtivament ens atrau, no? Algunes de les persones de la sala com a mínim, però que també està connectat amb algunes idees més generals de l'autoritat política. Molts de nosaltres pensem que a les societats democràtiques hi ha motius per obeir la llei en virtut de com s'ha generat aquesta llei. Però les persones que pensen això no tenen tan clar obeir la llei quan els valors de les persones que voten presenten certs defectes. És a dir, pensen, per exemple, que defendre l'obediència és més difícil si la majoria dels votants mostren una preocupació desigual o no igualitària, especialment si els votants es preocupen més pels membres de la seva pròpia raça o grup ètnic que no pas pels altres. Pensem, per exemple, en algú que li diu als negres que no tenen un accés igualitari a aquestes instal·lacions de lleure, dir-los, aviam, és que heu d'obeir la llei.
No podeu passar per alt la llei i colar-vos en una piscina en la que us han negat l'accés perquè no sou residents d'aquest barri. Com els podem dir això i quedar-nos tan tranquils? Crec que defensar que aquesta gent té l'obligació de complir la llei si els que han fet la llei, les autoritats, els votants... És més difícil defensar això si els que han fet la llei no mostren una preocupació igualitària per tots. I això se suposa que ens ha de donar raons per pensar que aquest bé s'hauria de distribuir de manera igualitària com a mínim en certs contextos. És a dir, els contextos on les persones en què es reparteixen aquestes persones que se suposa que tenen una autoritat sobre els altres. Suposo que podeu tenir dubtes al respecte. I vull ara passar a altres motius pels quals ens pot importar la igualtat. I alguns estan relacionats amb la democràcia. També he parlat de la democràcia fa un moment. I crec que, evidentment, la gent té motius de pes per preocupar-se per tenir oportunitats d'influir a les lleis i polítiques públiques. Hi ha diverses explicacions sobre per què això és així. Algunes estan relacionades amb el nostre desig d'exercir el nostre sentit de la justícia. Tenim conviccions i, evidentment, volem poder actuar de manera que tinguem certa influència, encara que sigui una influència petita. I també tenim motius per voler desenvolupar el nostre sentit de la justícia. I si cap de nosaltres té poder polític, llavors la probabilitat que altres persones ens intentin convèncer perquè votem en una direcció o en una altra es reduiria molt, crec. Així que, suposant que això és cert, que tenim motius per preocupar-nos per les nostres oportunitats d'influir les decisions polítiques, doncs podem tenir aquestes raons, aquests motius perquè ens preocupen els resultats. Volem que els resultats siguin més que justos i eficients. I crec que això ens fa a tots preocupar-nos per com es distribueixen les oportunitats. Si vivim en una societat si vivéssim en una societat on sabéssim que algunes persones, perquè tenen més riquesa que d'altres, també tenen més oportunitats per influir les decisions legislatives i les polítiques públiques en aquesta societat, doncs això ens preocuparia, no? Tindríem menys oportunitats per exercir el nostre sentit de la justícia. I altres persones tindrien menys oportunitats de prendre-se'ns seriosament. I tot i això, s'esperaria que seguíssim les lleis, que complíssim les lleis que aquesta societat produeix. Per mi això suggereix que a la distribució d'aquesta mena de béns la igualtat és important. I penso que també és plausible pensar que la igualtat en la influència política es pot veure amenaçada per l'existència de grans desigualtats econòmiques. Molts dels ponents de la sèrie, el senyor Paca, de fet, va ser un dels temes del que va parlar a la seva ponència. I el cas és que això no seria cert si poguéssim aïllar completament el sistema polític del sistema econòmic i assegurar-nos que les decisions polítiques no es veuen influïdes per les desigualtats en la riquesa. Però si les desigualtats són prou grans, això no serà possible. No serà possible exercir aquesta estratègia d'aïllament. I en aquest cas hem d'escollir bé entre abandonar la nostra preocupació per la igualtat política o establir límits
a la desigualtat econòmica. I per mi aquest seria un segon motiu per preocupar-nos per la desigualtat econòmica. I ara molt breument parlaré d'una altra mena d'oportunitat. Perquè no només ens preocupen les nostres oportunitats per influir la política, sinó també d'una manera més àmplia per les oportunitats laborals. Evidentment, a la gent li importa les seves pròpies oportunitats laborals, les seves oportunitats d'aconseguir una feina remunerada. Però crec que hauríem de comprendre l'oportunitat d'una forma més àmplia. També ens preocupen altres contextos en què podem tenir una influència sobre altres persones. Per exemple, les famílies. A la gent li pot preocupar més. Li preocupa més l'oportunitat de fundar i tenir una família que no pas les seves oportunitats laborals. I també hi ha motius pels quals ens preocupem per les oportunitats de contribuir a la nostra societat, no com a treballadors o com a pares i mares, sinó d'una manera més àmplia. Volem contribuir a la societat d'una manera més àmplia i volem influir a la societat a través de la societat civil, dels grups i a través del voluntariat. Doncs imaginem que pensem que aquestes oportunitats s'han de distribuir de manera justa, però també pensem que la distribució dels ingressos i la riquesa tindran una influència important sobre aquests factors. En el cas de les oportunitats laborals, per exemple, és evident. Molts dels meus amics que tenen fills i filles gasten molts diners en comprar una educació superior per poder donar més oportunitats de competir als seus fills en el mercat laboral. I això resulta en un món on els individus no perquè estiguin més ben preparats per un lloc de treball, perquè tinguin més talent natural o perquè estiguin més disposats a treballar. És a dir, no vol dir que aquests individus no obtenen el lloc de treball per aquests factors, sinó perquè la seva classe i la seva família els ha donat aquesta empanteta per començar millor en aquesta competició del mercat laboral. I amb el principi de la igualtat podríem defensar per què això ens fa incòmodes, no? Perquè normalment preguntaríem, abans quan ensenyava filosofia preguntava a la gent si això els semblava injust i em deien que sí, però ara la gent potser ha canviat una mica d'opinió i cada cop ens sembla més difícil condemnar-ho com a injust, però crec que en el fons moltes persones encara pensen que hi ha quelcom d'injust en el fet que els pares que són rics puguin comprar un avantatge competitiu pels seus fills. Sobretot quan parlem amb persones de classe mitjana que no es poden permetre fer una gran donació a una universitat d'èlit. Als Estats Units sí que els saben greu aquests privilegis dels exalumnes. Si els dius, és injust, creus que és injust que algú pugui augmentar les seves probabilitats que el seu fill entri a Harvard o a Yale finançant, per exemple, una cúpula o una sala? S'enfaden si els dius això. Però el mateix aplica a una escala més petita en aquests individus quan compren un avantatge més modest pels seus fills, per exemple, comprant-los una educació millor. És una de les formes que ens poden portar a preocupar-nos per la desigualtat en ingressos i riquesa, perquè fan que els processos competitius siguin més injustos. Però també penso que també és important perquè fa a una altra oportunitat que he mencionat, la vida familiar. És un argument que està més dissenyat per atreure a les persones que no se solen veure a si mateixes com a igualitàries. Les persones de dreta i les persones d'esquerra per igual els preocupa l'estabilitat familiar. Però crec que hi ha bons indicis que suggereixen que l'augment de les diferències fa que les famílies siguin menys estables i que sigui menys probable que les persones
comencin una família i que quan una família comença sigui més difícil que duri. I això en part té a veure amb el fet que si estàs a la part inferior de la distribució, a la part baixa de la piràmide, doncs és més difícil que t'escollin com a parella. Hi ha menys motius perquè t'escollin com a parella que si estàs en una altra part de la piràmide. Llavors crec que si ens importen les oportunitats per aconseguir un lloc de treball, per exemple, així parlant en general, doncs amb certes assumpcions empíriques podem tenir motius per preocupar-nos per la distribució dels ingressos i la riquesa. I podríem dir, encara que acceptéssim tot això, podríem dir, bé, la distribució d'ingressos i riquesa en si mateixa no és important. No passa res si és molt desigual aquesta distribució i els nostres motius per preocupar-nos per les desigualtats d'ingressos i riquesa que s'han anat amplificant els últims 30-40 anys estan bàsicament relacionades amb una cosa que ja hem mencionat. No són importants en si mateixes, però de fet, no sé si tindré temps per explicar-ho, però també tinc dubtes sobre aquest concepte. Penso que si pensem en la societat com un esquema col·laboratiu on les persones accedeixen als ingressos i a la riquesa no només com a el fet de la seva diferència de preferències, sinó que l'accés als ingressos i a les riqueses es veuen determinats per els antecedents familiars, de classe i genètics. Llavors no crec que sigui just per a algunes persones que algunes persones tinguin un accés molt superior als ingressos i la riquesa que d'altres, per factors que estan fora del seu control. I jo no estic dient que haguem de reduir aquestes desigualtats. Els igualitaris radicals parlen d'eliminar les desigualtats en ingressos i riquesa. Jo no tinc la mateixa actitud en aquest tema en comparació amb el que deia abans de les piscines en societats racistes, però sí que crec que hi ha motius per garantir que les desigualtats en ingressos i riquesa funcionen per beneficiar tothom, és a dir, que no permetem que aquesta desigualtat vagi augmentant. Però s'ha acabat el temps i com que ens preocupa la distribució igualitària del temps, acabaré aquí. Bé, gràcies. Obra social La Caixa, l'ànima de la Caixa.